A partir d'aquest dijous 30 de desembre ja es poden obtenir les entrades gratuïtes per accedir al Campament Reial d'Olot. Com cada any tornarà a situar-se a la plaça Clarà, del dia 2 al 4 de gener. En aquesta ocasió no hi haurà venda física d'etiquets i serà a partir de les 10 del matí de demà que es podran obtenir a través de la pàgina web d'Olot Cultura. Per visitar els patges reials i els seus personatges, sortiran a la venda unes 900 entrades cada dia. I aquest any seguirem, es podrà accedir amb entrades, que igual que l'any passat es podran aconseguir a través de la web d'olotcultura.covid.cat, que seran totalment gratuïtes. Fins a un màxim la gent podrà agafar un màxim de 4 entrades per persona. I els nens menors de 3 anys no necessitaran entrades. Però a diferència de l'any passat, que ja ho havíem fet en edicions anteriors, passa que l'any passat amb tema Covid no ho vam poder fer, la gent que no pugui aconseguir entrada sí que podrà entrar amb una cua paral·lela que hi haurà, que en funció de l'aforament que es vagi absorbint al campament podran anar entrant. D'acord? Llavors, en principi, no hi ha d'haver ningú que vulgui venir que es quedi sense entrar al campament.